filla. Doncs bueno, avui t'explicaré un conte diferent a Sandra. Tens una mama? Què fem aquí? Quin parc? Anem allà! No! Allà! No! Allà! Pots calmar, que ja vull estar aquí? Pues estic sobrecalmada! Va, anem a comprar. Aquí és. Gràcies. Serem a la Nòria amb la Soler i en Pau. Va, anem, però no ens prometo res. Escolta, has vist això? Mira, persones que Filla, desperta, que tens que anar a comprar pa i a llançar la brossa. Mama, he somiat amb el que em vas explicar ahir a la nit. Filla, millor fes el que t'he dit, vale? Escolta, Ela, no notes una mica rara la teva germana? Sí, sempre ha sigut així. Ja és hora que la portis al psicòleg. M'ho penso. De veritat insisteixo, fa temps que està així, No siguis passada, t'he dit que m'ho pensaré. Aquí tens el teu pare qual. Seran 70 cèntims. Gràcies. Sí, i tu canvi. Merci. Adeu.